Pel que fa a les activitats nàutiques autoritzades, a la fase 0, és a dir, a Mallorca, Eivissa i a Menorca, ara mateix no es pot navegar per lleure, tret que es faci esportivament i de manera individual. És a dir, en determinades embarcacions de vela i sempre dins del mateix municipi. Els propietaris també poden visitar les seves embarcacions per fer comprovacions de seguretat i de manteniment, això sí, sempre que aquesta embarcació sigui dins del municipi on resideixen. I pel que fa a la pesca esportiva, no està autoritzada fins a la fase 2.